Hola, benvolguts a tots. El meu nom és Dan Saurní i avui us presentaré el meu treball de recerca, titulat Les 7 veus musicals. En què es basa aquest treball? Bàsicament, i us sonarà xino, però tranquils que després ho entendreu, es basa en la percepció emocional dels 7 modes grecs. 7 tonalitats musicals, les quals no són gaire conegudes, però contemplen una sèrie de sonoritats i emocions completament noves. Com neix aquest treball? Doncs neix d'una passió que tinc des de ben petit, la qual és tocar el piano. I en específic, composar en el piano. Sempre m'ha encantat composar, experimentar, descobrint noves sonoritats i crear la meva pròpia música. I últimament em trobava força estancat a l'hora de crear noves coses. Sempre em quedava amb les mateixes sonoritats i volia trobar alguna nou. I vaig trobar els modes grecs, unes sonoritats diferents menys conegudes a la major i menor, que tots coneixem, i vaig voler investigar una mica al respecte. Posteriorment vaig pensar, vaig entendre a nivell teòric i matemàtic, a nivell físic, com funcionen aquestes sonoritats, com ens transmeten unes emocions o unes altres. I aquí va començar el meu TDR. Vaig analitzar cadascuna d'aquestes sonoritats a nivell intervàlic, entre els intervals de diferents notes / freqüències, i vaig poder extreure unes conclusions, les quals confirmaven que certs intervals i certes tonalitats en generaven unes emocions positives o unes emocions negatives en un espectre. Un cop feta la part teòrica, vam posar-ho a la pràctica. I com? Doncs fàcil, creant 7 composicions diferents, cadascuna d'elles en un mode diferent. Les vaig crear amb el piano i les vaig presentar a una mostra, la qual va escoltar aquestes peces i vam poder extreure la seva resposta emocional davant d'aquestes. I quines van ser les conclusions? Doncs que efectivament es confirmava la nostra hipòtesi inicial, la qual ens explicava que podíem associar les emocions que ens transmet la música amb la teoria musical que hi ha al darrere i tota la psicoacústica i física al darrere d'aquesta música, que es redueix a un concepte, que és relació entre freqüències sonores. Ja està. I per acabar, què he après jo amb aquest treball? Doncs, en primer lloc, he ampliat la meva teoria musical i ara entenc molt millor i amb molta més complexitat tot allò que toco el piano i tot allò que creo. I en segon lloc, he après, efectivament, com qualsevol persona amb un TDR, a investigar, a trobar informació, a contrastar-la, a redactar i, el més important, a trobar un tòpic en el qual vull profunditzar i vull aprendre. I fins aquí la presentació del meu TDR, les 7 veus musicals. Que vagi molt bé. Adéu!